Imatges inconexes, formes i colors es barrejaven en la memòria de l'escriptor argentí Julio Cortázar quan tenia 4 anys. Aquest és el primer lligam que va unir-lo amb Barcelona, però no seria l'únic. Els últims anys de la seva vida, la ciutat barcelonina torna a aparèixer sota l'aparença del món editorial en la figura de l'editor Carlos Álvarez, que va reunir diferent material personal inèdit de l'autor per mà d'Aurora Bernárdez, la seva vídua. Carlos Álvarez i Alfaguara reuniran tot el recull literari i artístic de l'escriptor i el convertiren en el llibre Cortázar de la A a la Z. A partir de la seva edició i amb motiu del centenari del seu naixement, sorgí l'exposició Cortázar en casa. Vam decidir fer una exposició amb tot aquest material que ve de l'Aurora Bernárdez, una mica de la via del Carles Álvarez, i fer una exposició amb aquest material. Resultava com molt interessant i fer-ho a Barcelona, una ciutat on viu el Carles i on la relació amb el Cortázar i el món editorial va ser molt, molt important. La mostra s'exposa a Casa Amèrica, Catalunya. El visitant podrà trobar des de cartes i postals fins a la seva màquina d'escriure o la seva col·lecció de calidoscopis. Es podrà visitar fins al 24 d'octubre.